En aquell moment la gent està una mica preocupada des del punt de vista que no sabem quant de temps durarà aquesta situació. Jo diria que gairebé és el que més els preocupa. El fet de no poder sortir de casa seva. Bueno, jo crec que la gent és més previsora. No diria que fa rebost. Jo crec que s'asseguren una mica tenir cobertes les necessitats. Jo crec que sí, que s'ha de fer una previsió. De fet, s'està fent. De fet, estic bastant sorpresa perquè la gent aquí és bastant civilitzada, pollença, i la veritat és que la gent en aquell moment ja no ven la targeta pròpia, sinó que ven la targeta dels familiars grans. És a dir, que molt bé, en aquest sentit bastant bé. Sobretot productes que tenen que veure amb higiene corporal, com són ara guants, mascaretes i també antitèrmics, en cas de que, clar, de que hagin de romandre a casa seva. En aquest sentit, és a dir, per facilitar el que és la dispensació de medicaments, la Conselleria ha posat una sèrie de mesures addicionals, és a dir, extraordinaris, com són que la medicació se pot recollir 15 dies abans de la data estimada, i per un altre costat també quan la medicació estava a punt de caducar se'ls ha renovat automàticament per un període de 2 mesos per tal de que no tinguin que demanar una cita per renovar la medicació. Bé, nosaltres feim el que podem. La veritat és que també ens ha agafat una mica desprevinguts. Intentem sobretot mantenir molt la distància de seguretat, és a dir, que sigui realment d'un metre i mig, 2 metres. També feim que la gent entri d'un embú, en la qual aquí no pot haver més de 2 persones a la mateixa vegada. I també m'ho rentam moltíssim les mans, és a dir, més que gels, m'ho rentam moltíssim les mans. Pens que aquesta tasca que tenim prioritari és aturar la cadena de contagi, aturar la transmissió. Això, és a dir, s'ha de fer des d'un punt de vista de la responsabilitat individual, és a dir, l'administració no arriba per tot. Per tant, entenc que s'ha de fer cas, és a dir, s'ha d'evitar a la mida de lo possible el contacte social. Això és bàsic. També augmentar la higiene personal, és a dir, rentar-se amb més freqüència i mans, etc. I bueno, tenir una mica de paciència, és a dir, que tot això passarà. Però és bàsic que s'ha de protegir a la població que és més vulnerable que la gent gran. Per tant, el gran perill és que la gent jove asimptomàtica clar, és la bomba de rellotgeria. És a dir, aquestes són les que potencialment poden infectar l'altre col·lectiu. Per tant, és important que la gent gran també romangui que seva i la gent jove vengui a la farmàcia a comprar per ells. Crida molt a la responsabilitat individual, és a dir, és una feina col·lectiva i és una feina individual. També dic que ara que estem a xarxes socials, pues, també tenir molta cura a l'hora de difondre informació que no tinguem contrastada. Hem de tenir la certesa que és una informació fidedigna. Des del punt de vista sanitari, vos pot dir que hi ha planes d'informació, és a dir, que jo consulto el Ministeri de Sanitat, el Ministeri de Salut de Madrid, la pàgina de SOMS i el Centre de Malalties Transmissibles de la Comunitat Econòmica Europea.